Bé, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a Griefhelm. És un joc de, així bastant indie que va de combats més o menys realistes a la mitjana. Per tant, segurament ens ho passarem bé. Crec que serà força difícil per això, perquè combats realistes amb espases i destrals i demés vol dir que s'ha de tenir certa tècnica que jo en aquesta primera partida evidentment no tindré, però espero que hi hagi un petit tutorial que almenys expliqui de què van les coses i a partir d'aquí suposo que podrem avançar. Directament, durant el play no vull saber res més sobre el tema, ho he mirat abans, però vaja, tot està al màxim, entenc que anirà prou bé. Per tant, foteu-me-li, companys i companyes. Tutorial. Fotem un tutorial ràpid, aviam si és possible. Ja, això m'ho estic trobant molt últimament. Ja sabeu que sóc un jugador clàssic de PC, per tant, ratolí i teclat. Ah, el moviment és WASD, clàssic. Hòstia puta. Per canviar de direcció, el left control, això serà xungo, saber. Estaria bé poder controlar la direcció amb el ratolí, perquè crec que amb el ratolí també s'ataca. Però vaja, left control entenc que... bueno, serà complicat això. Val, d'acord. Val, estances. High, mid and low. Arroquees. Oh, puta merda. Amb el ratolí, amb el botó dret del ratolí, deixant-lo apretat i movent-lo fins a... entenc, una posició en concret, pots canviar la postura. Hòstia, mira, sí. No sé... Arroquees, ja, espera't. Ah, però he de deixar apretar la puta d'oros. Home, té molt bona pinta, això. És a dir, si l'aconsegueixes controlar... és estratègic i tàctic, perquè entenc que depèn de com vegis l'enemic, la seva postura, pots fer un atac o un altre. Per tant... molt bé. D'acord, atac. Vale, és el que estava fent abans. Ah, espera't, he de fer així. Altre cop, vinga. Molt bé, un cop. Vinga, deixeu-me fer, cabrons. Buah, tio. Taquin. Ah, vinga, va. Has de quadrar la teva postura amb la postura, amb la direcció de l'atac del pol. Hòstia puta. Ah. Ah, tio. Molt bé. Val. Bueno, m'ha tallat aquí la tita, però... Shoving, què és això? Pushing back enemies. Va, entenc que és un cop d'alguna cosa, un cop del mànec de l'espasa, alguna cosa així. Va, el left shift, va, doncs no està tan malament. Mira, pop. End him. D'acord. Hòstia puta, adéu cama, col·lega. I ara què? Segueixo, no? Pel següent. Doncs vinga, va, campanya. Mola perquè hi ha 4 jugadors. Es pot jugar online, no ho farem ara perquè total. Què dir? Ja no podem canviar això. No, no podem canviar això, per tant. Teclat, sí. Sé que és un clàssic, eh? Vinga, va, fotem-li. Ja sabem com funciona, tot.
guai. Així és com li té la cama. Yes, I shall be found worthy. Sóc jo avançant i aquella mà és xunga. Molt bé. Sí, puc caminar ja, per tant. Serà molt, molt difícil, entenc. Però vaja. Ja em permeteu, si palmo... Ja m'ho he de perdonar, perquè aquests aquí... En jocs sempre complicats. No puc saltar i atacar? O... Sortia el tràiler, que podia saltar i atacar. Oh shit, això és foc. He mort. Adéu joc, s'ha acabat. Aquest surt com tantes enemics o alguna cosa així. Com la... l'inici d'una batalla del Final Fantasy. Pop! Transició i comença l'atac. Mira, aquí estic jo. Took of War. Val, doneu-me a mirar el meu primer enemic. You gain control. Va, en principi has d'anar pelant gent fins que arribes al... a la zona enemiga. Oh. Toma, adeu-siau. Molt bé, puc avançar. Desgraciat. Toma, hòstia puta. Ah, mira, volia encalçar així, eh? Oh. Olé, molt bé. Oh, tio, com ha començat aquest? Hòstia puta. Oh, que collons. Va, de moment no sé on tinc la meva vida. No tinc ni puta idea. Ui, bo. Mira, mira. Pop. Buah! Fantàstic. Aquest joc mola, eh? Tot i que... Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Molt bé, parli aquí. Apa, vinga. Sóc un tereu de cames, eh? Em podeu dir així a partir d'ara. Ah, que s'ha mort. Hòstia puta, espera't, què collons està passant aquí? Un tio de foc, bé? Per què és d'ales estan? Ah, molt bé, ja està, apa. A cagar-la. I a tant, passant el tallo aquell tio també. Doncs almenys el joc... Mola, eh? Però no sé on tinc la vida, potser només em fereixen, no ho ve a saber. Val, entenc que hi ha quatre llocs, has de viatjar a través de nodes i has de matar un líder a cada zona, entenc. Estic llegint així ràpid, eh? Vull dir, si voleu fer pausa. Val, hi ha equip, per sort, hi ha perks també, i visibilitat. Buah, tio, també al principi. Va, vinga, deixeu-me jugar. Va, entenc que això no sé què és, una vida? Sembla una vida, i aquí armadura. Aniré per aquí, crec, perquè... Aquí em donen més... Oh, hi ha dificultat també, eh? Aquí és dificultat... Cadet, buah, no sé, dius. Aquesta és xunga, sembla. Anem per dalt, crec, perquè... Moda horda.
Vinga, va, sí, collons, per què no? Ho contrau, vinga, va. Presenter to skip. Me la bufa el tema de... del chitxau, el chitxat. Hòstia puta, tio, que m'havien batallat la cama. Que desgraciat, ja està. Oh! Però tio... Vale, d'acord. Ui, ui, ui. Val, avanço jo, perfecte. Ah, oh, mira, hi ha l'atac aquest també. Toma'n tota la tita. Fa brava persona. Hola, tio, que desgraciat. Va, és així un pèl a rondes, a vides. Va, vinga, va. Igualats, estem, altre cop. Hòstia puta. Val. Tot i que em queda un toque, només. I tornaré a fotre la mateixa tàctica. Val. El cop de culat aquí no. No funcionen gens bé. Oh, collons, és que és difícil. La merda aquesta, no sé, frenar de baix. Val, d'acord. Molt bé. Avanço, em queda una hòstia, per tant he de girar una mica. Tornar a fer el que no... Oh, tio, que complicat. Collons, tio. Quan em fot així, entenc que és una... Ui, tio, he pogut allà. I per què ell no l'he travessat? Ara sí, però abans... Mira, segueix saltant el seu cadàver. Però el joc... està bé, eh? Val, val, val. Vinga, va, he obert camí una mica. Prepara l'espasa, ja! Hòstia, puta! Val, perfecte, mira, són tres atacs al mig, o sigui, dos atacs al mig. Molt bé. No veig aquí, me la puto a veure. Toma. Hòstia puta. Quin... Val, sí, és... Oh, desgraciat. Vinga, va. Ja espero. Toma. Adeu, casc. Hòstia, és complicat, la puta d'oros. Ego. No era la meva estratègia. Vinga, va, ràpid aquest ha sigut, eh? Aquest intentaré... Oh, puta. Olé, molt bé. A veure el xungo, o què? Oye, el boss, no entenc? O... sí, el miniboss aquest. Ai, que no es veu per la paret. Hala, tio. Ui.
Ui! Pumba! I ara què? He d'avançar o... ja està, no? Difícil, per això, hòstia! Joder, és que a més, m'ha sorprès la dificultat del principi. Perk. Va, en principi el puc utilitzar, però... entenc que, bueno, com que... més o menys portem 15 minuts. Vull veure un pèl més el joc, per això, perquè m'està molant. No sé si vosaltres estan bé, però... vull veure un pèl més, entenc que si palmo, doncs mira, s'ha acabat el vídeo i ja està, Santa Pasqua és una altra cosa. Però... de moment, vull avançar, veient que collons... aquestes novis... és que això, tios, això aquí era nivell 2 de dificultat, això és nivell 3. Això és 3 també, aniré per aquest, és el mode horda. Aquest aquí era 1 contra 1, aquest aquí és mode horda. Fotem-li, va, almenys serà un mode diferent. Entenc que això t'explica la història. Tu ja m'interessa més el gameplay, l'estil de joc. Aquí entenc que també hauré de canviar de banda, de direcció d'atac. Mira, sí. Ah, cabron. Va, una pota menys. Tercera, vinga, va. Give me more. Hòstia, pobre home. Hola, doncs ja està. Mira que fàcil aquest. Que ve un boss ara o no? No, ja directament passes a la següent. Un altre perk. Consumable perk. Quin és aquest? Preserver. No, bueno. D'acord, vaig a pel casc, no sé si s'havia notat. Però nivell 2 d'horda. No tinc massa clar si sortirà bé això, però bueno. En aquest cas anem a pel casc. En aquest casc anem a pel casc. Molt bé, horda. És el mateix mode que abans, per tant serà similar. Potser venen per dues bandes o com serà això? Ugo. Salta el cabron. Va, segona. Però vindrà ara. No, l'he pogut parar. Però... pura xorra, l'ha parat aquell. Uah, tio. Oh, fill de la puta. És un molt xulo aquest atac, per això. Ai, tires enrere i... buah, tio. Vinga, va. Això serà un desastre, però bueno. Tornem a provar. Si et pelen, adeu-siau. Per tant, has de... no sé, tio, evitar els cops, però... val, un... jo avanço ja, també, perquè... ah! Molt bé! D'on vindrà aquest, el frasco? Uix! Desgraciat. Oh, tio. Oh, el puto genoll m'ha enviat a la merda, tio. És molt xungo aquest joc, eh? No, a més no té selector de dificultat, per tant... uf, he de seguir per aquí, sí o sí. Aviam, perks. No, tio.
Això no em serveix per res, perquè encara no tinc res equipat. Per tant, això no et puc triar res. No, doncs... confirmo, perquè total, m'he de morir aquí. He de ser valent i he de tirar cap endavant. La putada aquest cop és que m'han canviat de direcció, per tant he trigat més al compte també. Oh, llavors, tio, com entren ja, tio. Hòstia, no s'hi val. És de guerra, però no s'hi val. Aviam, d'on ve aquest? Hòstia puta, tio. Això sense poder tenir fills. No, tio, això ha fet mal, eh? Doncs apa, cap al principi, en principi, no? Se'n va? Restart, clar, tens... Enter to escape. Doncs sí, tornes des del principi. Doncs, de moment ho deixarem aquí, visibilitat 3. Doncs de moment ho deixem aquí. Entenc que el joc s'ha vist prou bé, com funciona la seva dificultat, que és molt difícil, eh? Segurament seguiré intentant fora càmeres, aviam què ens surt d'aquí. Mira, ara han canviat una miqueta el trajecte. Ara és més difícil encara. Gràcies, eh? Potser hauria d'haver triat aquest camí, que és més fàcil per tenir més vides. Took a war... Aquest hauria molat. Hauria estat bé trobar-lo abans. Doncs apa, de moment ho deixarem aquí, perquè ja sabeu, 15 minuts, 20 minuts de vídeo, hem pogut veure com funciona aquest joc. I espero que us hagi agradat, ja sabeu, si us ha agradat prou, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris. I fins una altra. Adeu.